Avui us porto un conte que es diu On és la primavera, de l'escriptora Núria Vives. Aquest conte l'he triat perquè parla de la primavera, que és l'estació on estem ara. Recordeu, hivern, primavera, estiu i tardor. Són les 4 estacions. Doncs mireu la portada d'aquest conte. Què estem veient? Veiem un os que està hivernant, veiem un nen que va vestit d'hivern i també veiem neu aquí sota. Tot això fa pensar que es tracta de l'hivern, no de la primavera. Per això, el títol d'aquest conte és una pregunta. Mireu l'interrogant. On és la primavera? Em fa pensar que deu haver algun problema amb la primavera. Potser està trigant més del compte. Hi havia una vegada un país molt llunyà on vivien uns follets. Uns es deien pums i els altres es deien pins. Els pums eren follets que sortien només a l'hivern. Eren molt entremaliats i trapelles. I els pins sortien a la primavera. Però hi havia un problema molt important. Quan els pums sortien, els pins s'havien d'amagar a descansar a casa fins que arribés la següent primavera. I quan arribava la primavera, tornaven a sortir, però els pums s'havien d'amagar. I això no els hi agradava. I aquesta vegada van decidir no fer-ho. No volien quedar-se amagats a casa i van pensar una mala idea. Els pums estaven amoïnats. El sol cada dia s'enfilava una mica més i l'escalfor començava a fondre les seves ales de gel. Aviat haurem d'anar a dormir al llac que hi ha al centre de la vall, rondinaven. No podrem tornar a volar fins l'hivern que ve. Què vol dir la paraula fondre? El llibre diu: l'escalfor començava a fondre les seves ales de gel. Les ales dels follets eren de gel i quan arribava el sol, les ales es fonien. Què li passa al gel quan li toca el sol? Que es converteix en aigua. Doncs això vol dir fondre. Quan el gel es desfà, es converteix en aigua. Hem de trobar una solució, deia un. Tens raó, si no aconseguim tapar el sol, les ales s'enfondran molt de pressa, deia un altre. Per què no demanem a l'os mandrós que vagi a dormir a dalt de la muntanya? Com que és tan gran, taparà el sol. Va proposar el pum enginyós. I tots ho vam trobar molt bona idea. La idea va ser del pum enginyós. Llavors, què voldrà dir enginyós? Si va ser una bona idea, doncs aquest és el seu significat. Enginyosa és una persona que té bones idees. Van volar cap a la cova de l'os i li van demanar: Bon dia, senyor os. Que podries anar a dormir a la carena de la muntanya per tapar el sol? D'acord, va respondre l'os, i aniré si no m'empipeu més. Allà dalt tindré l'esquena ben calenta, va pensar. Mig endormiscat, va pujar muntanya amunt i es va deixar caure al punt pel qual cada matí el sol treia el nas. Al cap de poc, roncava profundament. Els pums, molt contents, ho van celebrar perquè així el sol trigaria força més a aparèixer. Ara bé, els pins estaven cansats d'estar tancats. El puput i les orenetes, que havien tornat de l'Àfrica pensant-se que ja feia calor, tremolaven de fred. Els eriçons i les marmotes no s'atrevien a sortir dels seus caus. Ningú entenia per què el sol trigava tant a enlairar-se.
Tot d'una, un pim molt espavilat va descobrir l'os que dormia tan tranquil a dalt de la carena. «Mireu, l'os ens tapa el sol!», va exclamar. «Per això fa tant de fred!». El text diu: l'os es va posar a dormir a dalt de la carena. Quina paraula més estranya, carena! Què deu voler dir? Doncs, si diu que l'os es va posar a dormir aquí, entre les dues muntanyes, carena és això, la part on s'uneixen les dues muntanyes, carena. «L'hem de fer marxar», deien els pims. «Despertem-lo!». Però, per més que li feien pessigolles a les orelles i li bufaven al nas, l'os ronca que ronca. Van decidir utilitzar un mètode més convincent. Les orenetes, amb unes cordes, van enlairar l'eriçó. Quina idea hauran tingut ara els pims? L'eriçó, com sabeu, està ple de punxes. Ai, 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 que estic pensant que ja sé què faran. I, quan van passar per sobre del dormilega, l'eriçó va saltar i va caure amb força al damunt de l'os. Aquest es va despertar de cop amb la punxada. «Au!», va exclamar. De l'ensurt que va tenir, va fer un bot i va rodolar muntanya avall. El sol va aparèixer somrient. Els pims i els altres animalons estaven molt contents. Ho havien aconseguit. La primavera havia arribat i la vall tornava a ser seva. Encara quedaven alguns pums als racons més ombrívols, però el pim manaire els enviava a dormir dins del llac. Els punts més aventurers estaven una mica tristos. No tenien ganes d'anar a dormir. Se'ls havien fos les ales i no podien volar. Els tocava viure dins del llac com gotetes d'aigua i esperar a que tornés el fred de l'hivern. Al cap d'uns dies, però, emocionats, van descobrir que una nova aventura començava per a ells. L'escalfor del sol els atreia cap al cel i podien córrer amunt en un núvol. I vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Dibuixa un pim si t'ha agradat.